S'ha fet fosc a Valldoreix, però els carrers s'han omplert de llum, carrosses i nens i nenes. Aquesta és la nit més màgica de l'any. Arriben els tres Reis Mags d'Orient carregats de regals. I a Valldoreix, tot és llest per a rebre'ls. A la plaça Maria Sabatés, activitats, tallers de fanalets i pintures acompanyades de música en directe. Petits i grans han sortit al carrer plens d'il·lusió per acompanyar a les carrosses dels tres Reis Mags plenes de màgia. Un cop finalitzat el recorregut, els Reis han fet l'ofrena al nen Jesús i tot seguit s'han dirigit a tots els assistents. I ens fa moltíssima il·lusió aquesta nit poder entrar a les vostres llars i poder dipositar una part o tota, depenent de com us hagueu portat els regals que ens heu demanat. Hem vist moltes cartes, hem rebut moltes cartes, hem rebut abraçades, petons i mirades còmplices de nens que feien cara d'haver-se portat molt bé. Tant és així que espero que en aquesta carta també hi hagi un bocí per demanar molta pau, molt amor i sobretot prou guerres per aquest 2016. Sense res més a afegir, us desitgem a tots un feliç 2016 i que sigueu molt feliços. Moltes gràcies i fins l'any que ve. El president de l'MD, Josep Puig, també ha aprofitat per fer arribar un missatge de pau per tots els presents. També que ens ajudin a tirar endavant, que tinguem tot salut, sobretot que ens portin i ens ajudin a tirar endavant amb totes les necessitats que tenim. A tot el món, volem la pau, volem que ens ajudin a aconseguir aquesta pau. No volem viure les coses que a vegades ens toquen viure. Volem felicitat, volem amor i sobretot necessitem que ens ajudin aquests Reis. Tots els nens i nenes han pogut visitar en persona els Reis, que han recollit les cartes i han escoltat amb atenció les peticions, les il·lusions i els desitjos per aquest 2016. La joya de la serpiente.